confio plenament en la justícia i confio que aquesta querella acabarà arxivada com s'han arxivat ja 11 querelles precedents. I també deixar molt clar que a mi el que em preocupa no és aquest fons voltor ni altres fons voltors, ni tampoc em preocupa que un fons voltor o algun altre lobby em pugui portar al jutjat a declarar. A mi això no em preocupa gens, perquè jo he vingut a fer la meva feina. Però el que sí que em preocupa molt és que els fons voltors puguin seguir especulant amb total impunitat i fent fora a veïns i veïnes. I em preocupa moltíssim que segueixin pujant els lloguers de forma descontrolada a la nostra ciutat. Perquè fa vuit anys, els que porto d'alcaldessa, dos mandats, vuit anys que venim alertant d'aquesta situació de vulneració extrema del dret a l'habitatge. Si vostès van a la Maroteca, Podran veure que va ser a finals de 2015, a inicis del 2016, que jo ja feia una roda de premsa amb el llavors regidor d'habitatge, en aquell cas el senyor Josep Maria Montaner, on dèiem i alertàvem que després de la bombolla de les hipoteques la que se'ns venia a sobre era la bombolla dels lloguers i que necessitàvem una llei que posés límit a les pujades abusives dels preus del lloguer com s'estava fent a altres països europeus. I aquí és on vull fer una interpel·lació molt clara i molt directa en ocasió d'aquesta declaració als jutjats al president del govern d'Espanya, a Pedro Sánchez. Portem vuit anys fent la nostra feina, recordem que l'Ajuntament és l'administració més petita i en canvi som des de fa anys la que està fent més política d'habitatge, més que la Generalitat i més que l'Estat. Però no només es dona aquesta anomalia. És que som els únics també que estem fent la nostra feina fins i tot arriscant-nos no? a que ens posin, ens posin querelles per estar al costat de la ciutadania davant dels abusos immobiliaris, posant el cos al costat dels moviments veïnals i ens sentim desemparats i desatesos per aquell que ara pot posar ordre en aquesta selva immobiliària, que és el govern de l'Estat, amb una llei que fa anys que reclamem que ja està redactada, però que ara de forma incomprensible està paralitzada en el Congrés dels Diputats.